Amb un minut de silenci en record dels milers de víctimes a l'accident de Chernobyl i al de Fukushima. Tal dia com avui, fa 25 anys, esclatà el reactor número 4 de la central nuclear de Chernobyl, alliberant tones d'urani, xenó, iode, cesi, estronci, plutoni i d'altres elements radioactius que en total contaminaren unes 250 vegades més que les bombes atòmiques llançades pels militars nord-americans sobre les ciutats d'Hiroshima i Nagasaki. L'accident causà la mort directa de 31 treballadors i forçà la Unió Soviètica a evacuar 116.000 persones, provocant l'alarma internacional. Salut causat per la catàstrofe de fonts independents, les pèrdues econòmiques de la central de 30 quilòmetres de radi permaneixerà inevitable i més de 140.000 si s'enriquien amb el negoci nuclear varen culpar d'aquest desastre els tècnics i la indústria així mai podria passar en Occident. Que mai podria passar en Occident? Al principi els pronuclears deien que el risc d'accidents greus era d'un cada milió d'anys de substàncies radioactives, que arribaran a poc a milions de persones. Justament un dia abans de l'accident de Fukushima, PSOE, PP, CiU i PNV aprovaren al Parlament Estatal una llei que permet allargar el funcionament de les centrals nuclears espanyoles altres 10 anys o més i de pressa i corrents otorgaren un nou permís a la central nuclear de Cofrents perquè continuarà funcionant. Una central nuclear que ja ha complit els 27 anys de vida útil i per als quals va ser dissenyada i construïda. Una central que ja ha sigut ben amortitzada i ha donat milers de milions de beneficis a Iberdrola i als seus inversors. Serà potser que la nostra tecnologia és millor que l'Alemanya o que nosaltres som més resistents a la radioactivitat o simplement que som més fàcils d'enganyar i de callar? Doncs nosaltres no volem callar i alcem avui la veu per recordar les víctimes innocents de pobles com el nostre a Ucraïna, al Japó i d'altres països. Alcem la veu per denunciar que Cofrents és un greu perill per a tots nosaltres, que ja ha caducat i per insistir que hi ha alternatives com l'estalvi, l'eficiència i les energies renovables, eòlica, solar, hidràulica, geotèrmica, biomassa, etc., que junt al reforç del gas natural ens permeten ja prescindir d'aquesta central nuclear sense patir cap problema de desabastiment. Per tot això exigim ja el tancament de la central nuclear de Cofrents abans que tingui qualsevol accident paregut als de Chernobyl o Fukushima. Ara és l'hora. Tanquem Cofrents, coordinadora antinuclear de la Ribera.